A l'esplanada del llit, un tendre combat comença. Muntaré poltre d'amor, flancs d'enamorada euga. Va nova groga, guisquent cobertor, ròssecs de seda. Llençol rebregat, senyal d'una abraçada fresta que s'emporta dolçament la solitud desapresa. Dona dels turons altius i de l'obaga secreta. Em plau d'enfilar un camí tebi i llis que mena a l'era on batré nui amb delit l'espiga del cos esbelta. I el gra que escampo és de bé, alhora collita i sembra. Lluna del pentinador, mirall d'amagades gestes.